És ben conegut el torneig cadet masculí que organitza cada any el Sant Josep. Des d'aquest any, però, també compta amb una edició femenina, una novetat. En tot just el primer any de vida, el club baloní impulsa d'aquesta forma el bàsquet femení, amb una edició amb fins a 8 equips participants. El Sant Pep, el Vilabàsquet Viladecans, Next Hoops, CC, Grup Barna, CB Viladecans i l'equip guanyador, un Uni Girona espectacular. A la ser la primera, i a més també el fet del femení, això també costa més, però no, estem contents, està funcionant tot molt bé, està molt rodat, els equips que han vingut estan, hi ha 8 equips, i està funcionant bé, i que ja fa molt de temps que estem treballant amb aquest tema del femení, i teníem el torneig cadet internacional, i ara ens quedava fer aquest, i aquest any doncs, ens hem tirat la manta al cap i hem dit el tiràvem endavant. La celebració del torneig s'ha fet a la plana, tot just tocada al centre parroquial, i també ha servit per tornar a apropar el club a la ciutat i recordar que està més viu que mai, tot i les dificultats logístiques que arrossega. Estem aquí a la plana, però amb un ull i amb el cor ja hem posat a l'altra banda de la vorera, que és casa nostra, i sí, però ens feia il·lusió realment fer-lo aquí. És el nostre objectiu també, poder tornar a la nostra ciutat. Però bueno, entenem que és un tema que és complicat, que hi ha molts equips i que hem d'anar treballant. No perdem l'esperança, evidentment, de que sabem que tard o d'hora tornarem a ser-hi, i perquè Sant Pep és de Badalona i ha d'entrenar i jugar a Badalona. Reptes que ens anem posant des de la Junta i era aconseguir això, començar a fer i que potenciar el torneig cadet femení perquè era, ens tocava. A partir d'aquí s'està treballant per tot el que podem abarcar, amb el femení evidentment per potenciar-lo i amb el masculí també, perquè tenim tornejos també a altres llocs i a diferents que ens conviden i ho anem treballant.